Com m'agradaria tenir l'habitació dels meus somnis? M'agradaria fer així i tenir la solució. Jo sóc la teva solució. Amb nosaltres podràs gaudir de l'habitació dels teus somnis. Veieu aquest traster? Aquest ha fet pols? Amb els nostres serveis deixarà de ser així per convertir-se en un tres i no res en allò que sempre has desitjat. Com t'he dit abans, a Sweet Home fem els teus somnis realitat. Veus? T'ho he dit. Passa, passa. Ala, quina passada! Era el que jo volia. Que guai! Com heu pogut comprovar, a Sweet Home fem els teus somnis realitat. Si voleu els nostres serveis, truqui'ns ja al 933-392-7730. Decorem i dissenyem tot tipus d'espais, tant habitacions de matrimoni com sales d'estar. I més, tot el que vulgueu està a les nostres mans.